que no vulguin venir ara a vendre el senyor Corbatxo com un reforç, quan més aviat és un, és un llast, és un, és un lastre, que es diu en castellà, és un pes per aquesta llista electoral, que si ja el senyor Montí encapçala la comunitat autònoma que més llocs de treballs, lamentablement, destrueix Espanya, que ara mateix és Catalunya, li sumem eh, el gran reforç del senyor Corbatxo que representa aquests 4 milions i mig de parets.